Vale. Aniversari feliz, aniversari feliz. Lluís, això no podia estar. El desitgem tots junts. Aniversari feliç. Que la bufi, que la bufi, que la bufi. Hola, que no té forces. I mateu el protagonisme, l'Andreu. A veure, que vull veure els teus bíceps, tríceps i quadrúceps. Mira, aquell és l'Andreu, veus? Que està mirant, fent fotos. Ara, perquè veu, el pare és el que ocupa protagonisme. Ara, sí, mira, m'ha posat el clatell. Mireu. Així es filma. I aquest és l'instigador i aquest és l'altre que s'està partint el pit. Mireu. Bueno, a la cara. Un poco más y me da cintura la cara. No. No, fotógrafos no. Que paguen, ¿qué quiere verte? Que paguen, por favor. Sí, Bueno, sí, guapo. fins després anem a menjar passis. Adéu.